Hola, soy Carla Martínez Estellés, alumna de tercer de Treball Social de la Universitat de València i avui us vaig explicar què és un projecte d'intervenció i un projecte d'investigació. En primer lloc, un projecte d'investigació és un estudi sistemàtic i estructurat que busca explicar, entendre i analitzar alguns aspectes sobre les interaccions socials, les institucions i les estructures socials. I com és el cas del treball social, busca entendre les problemàtiques de les persones amb les quals intervindrem. Així doncs, els projectes d'investigació en ciències socials i, per tant, en treball social, segueixen un procés que inclou formular preguntes d'investigació, revisar articles, textos o fonts bibliogràfiques ja existents per a l'elaboració d'un marc teòric. A més, inclou també el disseny de la metodologia d'investigació, quantitativa o qualitativa, la recol·lecció de dades i el seu anàlisi i la interpretació dels resultats obtinguts. D'altra banda, un projecte d'intervenció és un pla detallat que s'ha dissenyat amb la finalitat d'abordar una problemàtica o una necessitat social que bé pateix una persona, un grup o una comunitat. Així, compta amb una sèrie de fases que s'han de seguir perquè el projecte sigui efectiu. Doncs aquestes fases són la identificació del problema necessitat i l'elaboració d'un diagnòstic de la realitat social, el disseny de l'estratègia d'intervenció, l'assignació de recursos, la implementació i l'avaluació i seguiment. Les principals diferències entre un projecte d'investigació i un projecte d'intervenció giren entorn dels enfocaments metodològics, els objectius i els resultats esperats. Pel que fa als objectius, els projectes d'intervenció tenen com a fi principal dur a terme accions per fer front a un problema, és a dir, tenen un caràcter pràctic. Al seu torn, els projectes d'investigació pretenen generar nous coneixements o comprendre fonaments. L'enfocament metodològic en un projecte d'intervenció es centra en implementar plans, programes i projectes per aconseguir un canvi, mentre que en els projectes d'intervenció l'enfocament es centra en analitzar i interpretar les dades que es permeten respondre a les preguntes d'investigació. Quant als resultats esperats, en els projectes d'investigació es centren en generar noves teories, coneixement i divulgar els resultats, mentre que en un projecte d'intervenció tenen a veure més en aconseguir canvis en la qualitat de vida de les persones i reduir els problemes socials. Per últim, anem a posar dos exemples. Pel que fa a un projecte d'investigació, trobem Vibraclima, que es va dur a terme per l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València. Aquest es centrava en estudiar la migració, el canvi climàtic i la cooperació al desenvolupament en les zones de Marroc i Senegal. D'altra banda, com a projecte d'intervenció, trobem el projecte d'ajuda a la integració social a persones migrades, que es va dur a terme per la Creu Roja.